Bona nit. Bona nit, molt bona nit i mai millor dit. Aquesta és una nit molt bona i molt màgica. Tenim moltes coses a commemorar aquesta nit, però especialment la valentia i la dignitat d'aquells xiquets i xiquetes del Lluís Vives que decidiren protestar activament contra les retallades i contra la corrupció. Els qui manen van posar en marxa múltiples estratègies. Una estratègia mediàtica de manipulació, mentida i ocultació per part de molts mitjans. Una estratègia policial, amb la sang, amb els caps trencats, i una estratègia judicial, amb les multes, els processos, i tot amb la intenció d'acovardir aquells xiquets i xiquetes. Però aquests xiquets i xiquetes no s'acovardiren, sinó que es feren més forts, aprengueren a autoorganitzar-se i seguiren lluitant i encenent una flama que s'escampà per tota València i que es feu visible a tot el món. I continuen fent-se dignes d'aquelles pancartes que apareixien en la reixa de l'institut fa un any, aquelles pancartes que deien «Gràcies, Lluís Vives, per despertar a València». O aquesta pancarta que tenim així, que l'han fet a ells també expressament per aquesta ocasió. Quan la injustícia és un fet, la revolució és un dret. O sigui, que sí, tenim moltes coses a commemorar i a recordar, però sobretot això ha de servir com a punt de partida per a una nova primavera, per a una nova marea o moviment ciutadà que ha d'alçar-se per damunt de la repressió i de la corrupció. La primavera valenciana no és de ningú, és de tots i de totes. Ningú se la podrà apropiar mai. La portem dins cadascú i cadascuna de nosaltres i la farem florir entre totes. Les nostres xiquetes ens la regalaren fa un any i este és un regal per a sempre. Des de febrer de 2012 a València sempre és primavera. Gràcies.